Hola, sóc Xavier Martí, sóc fotògraf i hem organitzat les jornades de fotografia documental aquí a Can Basté. En aquestes jornades es pretén posar en evidència quina és la situació actual de la fotografia documental. Estan dirigides a enfocar, a presentar la situació en què es troba la fotografia documental en diferents àmbits. Un apartat és el patrimoni, un altre apartat és l'ensenyament i la docència, l'altre apartat és la tecnologia i suports i el quart apartat és els fotògrafs. Penso que la fotografia en general està en un moment molt alt. Vull dir, es diu que avui en dia hi ha un volum de 3 trillons de fotografies acumulades en els últims anys. Vol dir que és una immensitat de fotografies i hi ha molta feina per documentar-les, presentar-les, criticar-les, estudiar-les i trobar-les també.